Hola, soc la Laura Honrubia, infermera pediàtrica i neonatal, diplomada per la Universitat de Barcelona, amb una àmplia trajectòria en hospitalització pediàtrica i UCI neonatal. El meu objectiu amb aquests tallers és oferir una adequació sanitària de qualitat basada en l'evidència científica per establir una relació de confiança i seguretat entre pares i fills mitjançant tallers teoricopràctics i establir unes conductes desitjables, unes pautes, d'una manera amena i divertida. El tabac i el baveig a l'adolescència. Amb aquest taller farem una breu introducció on parlarem del tabaquisme amb dades actuals, parlarem també del tabaquisme en adolescents, de l'addicció que genera la nicotina i els seus efectes. D'altra banda, també farem especial èmfasis en el vapeig en adolescents, de l'estratègia comercial que hi ha al darrere i dels seus efectes nocius. El taller de rentat de mans fomentant bons hàbits. Amb aquest taller parlarem de la importància de realitzar un bon rentat de mans, incidint en una bona tècnica, corregint errors, parlarem de microbis, de com es propaguen i perfeccionarem la tècnica i donarem per finalitzar uns tips pels més petits de la casa. Salut bucodental en la infantesa i adolescència. Amb aquest taller l'objectiu és fomentar la introducció d'uns bons hàbits higiènics dentals on explicarem una correcta higiene dental, explicarem la tècnica, parlarem de la patologia oral més habitual i corregirem els errors més habituals. Us animo a que us inscriviu als tallers. Ho farem d'una manera molt amena, molt divertida, resoldrem tots els dubtes que tingueu i ho farem d'una manera molt propera per tots vosaltres.